com cada dia venim a l'escola amb ganes de passar-nos-ho bé i també d'aprendre. Aprendre a ser i a conviure. Avui, a l'hora de dins teu, hem escoltat un conte escrit i narrat per xiquets i xiquetes de 5è. Quina injustícia! Tu també vius aquí. El títol deixa ben clar de què va la història. Després hem escrit un diari de la protagonista. Posant-nos en el seu lloc, ens ha fet reflexionar sobre el repartiment de les feines de casa. Corresponsabilitat, una paraula que a partir d'ara tindrem present. Pues sabeu què? L'altre dia, mon germà estava sentat al sofà sense fer res i jo estava fent deures a la taula del menjador. I mons pares me van tindre que cridar per a mi per a fer les feines de casa. I com és això? Pues perquè mons pares són així. Si jo no ho faig, ells tampoc. Em pareix molt malament. Pues sí, és molt injust, la veritat. Ara que ho penso, a casa meva passa el mateix i jo no he fet res mai per a canviar-ho. Trobo que tindria que ser hora de canviar perquè els meus pares estan bastant cansats. Pues yo estoy segura que la teva germana y que los pares se aturarán eso. Yo también pienso lo mismo, que lo agradecerían mucho y se darían cuenta de que no van a estar bien. Pues yo no sé cómo os puede pasar eso. A casa meva hem sigut iguals y siempre nos hemos repartido las tasques. ¡Quina sort! ¿Cómo fan això tus pares? No sé, la cosa es que siempre lo hemos hecho igual y mai ha anat malament. Pues a todos los casos tendría que ser igual. Hola, Pau. ¿Y a casa teva qué fan las tasques? Las tasques les fa ma mare, que per algo es dona. Crec que vas equivocat. Les tasques de casa són responsabilitat de tots, no menys de la mare. Bueno, a casa meva sempre l'està fent ma mare i no canviaré perquè ara m'ho diré. Bueno, jo sempre diré el que penso, però tu fas el que vols. Una mica d'ajuda a la teva mare no li aniria mal. Pues jo, amb ma mare, mos ajudem les dues mútuament a repartir molt les tasques. Menys quan ella està treballant, que com ve cansada ho faig tot jo. Jo no m'entenc el perquè, estic d'acord amb Pau. Penso que elles són les que ho han de fer. No és veritat, però... Vale, mama, jo ho faig jo. Entre totes i tots treballem perquè les coses continuïn canviant. Juntes avancem cap a la igualtat.